Mataró Retro, films del Mataró d'ahir. Han retrasat la cercavila. Hi ha hagut un lleuger retard amb la cercavila del Segat. Per tant, els prototipus haurem de retrasar un pèl la sortida d'aquí davant del mar fins que els gegants hagin tret la dormida. Creiem que serà una cosa... Tothom que vulgui veure el desenvolupament del rally el veurà. Us demanem, si us plau, que us col·loqueu
Tens filmacions de la nostra ciutat? Vols compartir-les amb nosaltres? Mataró Retro, films del Mataró d'ahir.